Som l'Assumpta i la Ima, som una família d'acollida i tenim dos infants acollits, un nen de 9 anys i una nena de 10 a punt de complir 11. L'acolliment significa formar una família con unos niños que necesitan ser acogidos por una familia, que están en centros o que sus familias biológicas no pueden cuidarlos y atenderlos como si fuera nuestra familia, vamos. Jo m'imaginava el que podia significar per un infant arribar a una casa d'uns desconeguts i que no tingués referències. Llavors, jo sempre deia que si tens algú que tens algun vincle ja de forma natural, jo crec que és una miqueta més fàcil. Per això demanava, i com que no teníem fills biològics, per això vaig dir, ostres, estaria molt bé poder acollir a uns germans. Aportan muchas cosas, desde lo que aportan cualquier hijo biológico, de cariño, de trabajo, de satisfacción, pero realmente verlos crecer, ver cómo evolucionan, ver que están sanos, que bueno, es una felicidad. Sí. Lo recomendamos, pero sabiendo que es un camino duro, que es un camino con muchos temas imprevistos, pero que muy satisfactorio. Sí. I tenir clar això que hi haurà moltes situacions intenses, però crec que com la vida mateixa. Si tens fills biològics en aquest sentit, penso que et passa exactament el mateix. I sí que crec que és una oportunitat de millora cap als infants. I per tant, sí, és necessari i ho recomano a totes. Sí, sí.